L'última nit de l'any, el president de la Generalitat es va dirigir a tots els valencians. Des del Saló de Corts del Palau, Francesc Camps va fer balanç de 2008 i va destacar 3 prioritats per a l'any que acabem d'estrenar. Arribar a la plena ocupació, protegir el territori i garantir un ensenyament de qualitat. Una nova aposta, un nou pacte per el progrés i per l'ocupació. Per tant, convidarem als sindicats i també als empresaris per a que, junts al govern de la Generalitat, fiquen en marxa una nova aposta dialogada i consensuada per alcançar la plena ocupació i per alcançar el màxim nivell de prosperitat en termes europeus, per a recolzar la formació professional, per a recolzar els batxillerats i adequar-los a la realitat social i econòmica de la nostra comunitat i per ajudar als jóvens que necessiten també de programes especials per a concloure els seus estudis. I des del punt de vista de la qualitat de l'educació, l'avaluació constant del nostre sistema educatiu per a fer-lo cada dia millor i el recolzament absolut a professors i mestres en una tarea excepcional i fonamental com és la tarea docent que fan tots els dies dins d'escolatges i instituts de la nostra comunitat. Este és el meu compromís, el millor territori en quant a qualitat de vida i en quant al desenvolupament sostenible. Anem a presentar un programa per a tota la comunitat valenciana de desenvolupament del nostre territori, de sostenibilitat, de prosperitat, de futur, d'aigua en quant a l'ús eficaç dins del nostre territori i també de continuar reivindicant el trasbassament de l'aigua de l'Ebre, l'execució del Xúquer-Vinalopó com el manteniment del trasbassament del Tajo al Segura. La força d'una comunitat que diu en estos moments a tota Espanya que ha començat l'hora dels reconeixements, que l'Espanya dels privilegis ja ha passat, que la Constitució espanyola, entre altres coses, ha dit que sí al nostre Estatut d'Autonomia, que ens fica entre les grans comunitats autònomes espanyoles des del punt de vista polític, però que des de la comunitat valenciana demanem el reconeixement a lo que som per població, per creixement, per riquesa, per projecció i per lleialtat. L'any que ve té una cita especial. Es complís el 8è centenari del naixement de Jaume I, el rei conqueridor, el rei fundador, el rei que va fer possible la creació d'un territori autònom, però també lleial en l'antiga corona d'Aragó i lleial sempre en el compromís de tota Espanya. És un reconeixement a aquest moment tan específic del naixement com a poble de la comunitat valenciana, per a recordar les nostres tradicions, les nostres senyes d'identitat, els nostres símbols que portem en el cor i també el nostre compromís per a fer cada dia més gran la comunitat valenciana.